Bona tarda a tothom. Començarem amb el Consell de Barri de Sants. Aquesta vegada voldria, abans de començar a donar, bueno, donem la benvinguda a tots aquí, però volia parlar una miqueta de la mort del nostre company, del company de barri, el senyor Anselm Cartanyà, que era una persona molt, molt estimada al barri, era una persona arrelada per temes veïnals i del barri, va ser precisament un dels fundadors d'aquest edifici, d'aquest secretariat. També va ser un promotor del Arxiu Històric de Sants. Ell va començar la seva vida laboral, que era professor de la... era mestre de les escoles SEATs. També els seus ratos lliures va començar a recopilar tota la documentació que hi havia històrica de Sants. I això va ser el germen d'un arxiu, un petit arxiu, que va anar augmentant, i ara aquest arxiu està als soterranis del districte. Aquest senyor mort va morir ahir, està ara al tanatori de les Corts, i demà a les 11:30 es fa el funeral, el funeral. Llavors penso que tampoc es tracta de fer un minut de silenci, però volia comunicar a tots que és una, en aquest cas, el moviment de veïnal de Sants, estem de dol. Moltes gràcies. Ara comencem ja amb la formalitat típica, que és l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. Tothom haurà trobat l'acte, l'Andrés se li ha donat, suposo que en poc temps, però se l'ha pogut llegir una miqueta. Ja, bueno, també, perdó, s'ha enviat a les persones interessades, se'ls ha enviat per correu, però la gent que no té correu la pot llegir ara, eh? Llavors, en principi, si ningú té res a dir, si no hi ha cap al·legació, en principi el donem per aprovat. Tothom està d'acord? Hi ha algú que tingui que fer alguna esmena? Llavors, si queda aprovat. Passem al següent punt de l'hora del dia, que serà la informació del programa de detecció precoç del càncer de còlon a través del senyor Jaume Grau, que serà ell que ens donarà una explicació del tema. Bona tarda. Bona tarda. No. Bona tarda, soc el doctor Grau de l'Hospital Clínic de l'Oficina Tècnica de Prevenció Precoç del Càncer de Còlon i Recte. No sé si algú de vosaltres en conegueu, però jo crec que per l'edat pràcticament tots heu participat al programa. Eh? Hi ha algú que no hagi participat i tingui més de 50 anys? Va, de fet, avui el que vinc és a presentar la quarta ronda que ja farem aquí al districte, aquí al vostre barri, als vostres barris. Ja fa 6 anys que estem aquí enviant cartes i ara doncs, començarem quarta ronda, que vol dir això, que ja serà el 7è any. He preparat una petita presentació molt ràpida, perquè m'han donat 5 minuts, doncs intentaré agafar el temps. És presentar quarta ronda, això vol dir que ja han començat a enviar cartes o ara estem enviant cartes, sobretot aquí a la zona de Sants. Us porto una mala notícia. La mala notícia és aquesta que veieu. Sabeu que el càncer de còlon i recte és el més prevalent si sumem homes i dones junts. Aquesta és l'estadística que ha sortit tot just fa un mes, que diu que a nivell de Catalunya estem dels més alts a nivell d'homes. Recordeu que és una patologia que es dona fonamentalment amb homes, més que amb dones, un 60-40. I com veieu, en l'estadística europea estem a dalt de tot. És aquest blau més claret que es veu aquí. Amb dones estem un pelet millor, però veieu que estem francament molt per sobre de la mitjana. L'evolució la sabem. Partim d'una mucosa colònica normal, hi haurà un poli, on diem, m'han trobat un poli. Passaran de 5 a 10 anys, de la mucosa colònica normal al poli. I 5 anys més, des del poli fins al càncer. No tots els pòlips seran càncers, però veieu que com a mínim passaran 10 anys. I aquest és el temps que tenim per anar a trobar aquests càncers. Ja m'agradarà, si l'obrem. Bueno, perquè era combinada, a qui va destinat aquest programa? Homes i dones de 50 a 69 anys. Ho fem amb la proveta aquella de la prova de sang oculta en femta. Sabeu que és molt senzilla, és gratuïta. I gràcies a la gran feina que fan els farmacèutics, la distribuïm i la teniu a sota casa, tots. I a més, els farmacèutics l'expliquen superbé i l'heu de tornar també els farmacèutics.
També col·laborem amb els metges d'atenció primària i la gent que doni positiu en aquesta prova, el que sí que farem és fer-li una colonoscòpia per veure què hi ha. El més freqüent, pòlips, ja us ho dic ara, aquesta lesió benigna, que el millor que podem fer és treure-la, amb la qual cosa el que farem és evitar un càncer. Si trobem un càncer amb un estiatge precoç, que malauradament en trobem algun, el que hem de fer és tractar-ho. Amb la qual cosa el percentatge de curació amb aquests estadiatges, amb aquests càncers amb estadiatges precoços és molt alt. Cada dos anys. Això ho conegueu, tots els que teniu més de 50 anys, sí? I ho enviem per ABS, àrees bàsiques de salut. Ara estem enviant a Sants, ja hem enviat a la 3G, a Numància, i també a la 3B. Aquest és el tubet, tots el conegueu. Si algú encara no s'ha animat a fer-ho, aviam, no fa mal, és fàcil, no tingueu por. Normalment els que som més perucs som els homes, jo el primer, vull dir que no me n'amago, però que realment val la pena fer-ho perquè en trobem. Si és resultat negatiu, us ho tornarem a enviar al cap de dos anys. Si és positiu, us trucarem per concertar una visita amb l'infermera per ja fer la colonoscòpia. I aquesta és la que volia que veiéssiu, perquè són els vostres resultats. Aquí ja gasto un minut que en queda. Fixeu-vos que població aquí a Sants entre els 50 i els 69 anys sou uns 40, una miqueta més de 40.000 persones. D'aquestes 40.000 persones ha anat participant unes 20.000. Hi ha un pelet menys de 20.000. Fixeu-vos, en primera ronda, fa ara 6 anys, 16.700, 19.000, 19.500. Vull dir que realment la participació és molt bona. Dels districtes que tenim, que nosaltres estem, sou els que més participeu. Però encara ens en falta el 50%. Això és com allò del got de whisky. Estem molt contents. De whisky, eh? D'aigua, ho deixem amb el got d'aigua. Sí, no? Si estem aquí parlant de salut. I el que més ens costa participar és la gent jove, tant homes com dones. Més els homes joves costa que participin. Per tant, tota aquella gent que hagi fet els 50 anys, suposo perquè encara ens veiem sants i que podem fer moltes coses, ens costa participar. És el missatge que més us volia transmetre. Ens podeu animar a venir a fer aquest boca a orella, que és el que millor funciona. Penseu que els llocs rurals estan participant pràcticament més del 65%. O sigui que realment el boca a orella és el que funciona millor en aquests programes, més que no les grans campanyes de difusió. Quan el metge de poble està fent la botifarra amb la gent i li diu, escolta, Manel, tu has fet? Home, va, anima't i ho fes. Ràpidament, d'aquests 20.000, 1.000 van sortir positius, o sigui que 1.000 persones els van fer una colonoscòpia. Fixeu-vos que el 90% de la gent es fa la colonoscòpia amb nosaltres, sempre hi ha algú que se la fa a un altre lloc, i teniu algun punter per assenyalar? Molt ràpidament, el nombre de càncers que s'han trobat a la ronda 3, a la ronda 2 i a la ronda 1. O sigui, aquestes són gent que el 70% han sigut amb estadiatges precoços que se'ls ha trobat un càncer. I gent que segurament evitarem que faci un càncer, fixeu-vos, són aquests d'aquí. Aquí en tenim 300, més 300, més 300. O sigui, pràcticament 1.000 persones en aquests 6 anys els han trobat ja càncers que segurament si no els haguessin tret haguessin evolucionat, perdona, còlits grossos, adenomes avançats, que si no els haguessin tret, amb molta probabilitat algun d'aquests, malauradament, hagués arribat a ser un càncer. Això és el que us volia dir. Aquest és una mica el cronograma, veieu que us estem enviant cartes. Fins al juliol estarem aquí a la zona de Sants, però recordeu que si algú se n'oblida de la carta, les farmàcies estaran obertes fins a la primavera del 2018. O sigui que si algú li fa por, encara té temps, o tindrà temps, encara que sigui passat la tardor, d'anar a les farmàcies i li donaran el tubet.
i les dades de contacte per si teniu algun dubte. Teniu algun dubte, alguna pregunta? Doncs va, aviam si ens ajudeu i podem pujar, aviam si superem els 50 aquesta vegada. Molt bé, doctora Graus, moltes gràcies per la seva intervenció. Veig que ningú té cap pregunta que fer i si ara esteu d'acord passem a la següent, al següent punt de l'hora de dia, que és informació de la situació del barri. Passo la paraula a la senyora regidora. Molt bona tarda. Bona tarda a tothom i gràcies per acompanyar-nos al Consell de Barri de Sants. Tenim informacions vàries, algunes doncs, venen de converses que vam tenir a l'últim Consell de Barri i després volíem afegir un punt, que és pel que començaré, que hem estat explicant als diferents consells de barri d'aquesta tongada, d'aquest trimestre, i va en relació al full que us han repartit a l'entrada, que ara no el tinc per veure les preguntes. El que estem fent és, des de fa ja uns mesos, vam engegar un treball intern per intentar doncs, millorar les relacions de proximitat entre el veïnat i la relació de convivència. Per una banda, ens adonàvem doncs, que tenim un espai públic molt ric, molt viu, i que això implica doncs, que n'hi ha molts usos a l'espai públic, que de vegades doncs, existeixen usos que el que provoquen és malestar o problemes de convivència, ja sigui pel soroll, ja sigui perquè és un espai que només utilitza un grup determinat, ja sigui per conductes incíviques, doncs que està creant en diferents espais del districte molèsties entre els veïns. I llavors ens hem centrat molt en com treballem l'espai públic, un espai públic que és heterogeni, on hi ha potser els mòbils... bueno, això, n'hi ha una diversitat d'usos. Aquí entraven en que fa uns mesos vam fer una prova pilot per augmentar el número d'hores que comptàvem amb agents de Guàrdia Urbana a l'espai públic. Això assumim des del districte un augment de número d'hores, estem acabant de treballar aquesta mesura per poder doncs, presentar números exactes què suposa, però també és cert que volem, i que això ja estava al pla de seguretat, doncs una policia de proximitat, una policia que també pugui dedicar més temps. Doncs sabem que passen moltíssimes coses a la nostra ciutat i que a l'hora de prioritzar doncs moltes vegades no arribem a tot o no arribem amb el temps que veïns i veïnes necessiten. I per tant, per temes més d'intensitat o temes delictius o temes d'acompanyament, doncs augmentem el número d'hores dedicades a les places, a l'espai públic, estan veïns i veïnes de la Guàrdia Urbana, però pensàvem que no tot és una perspectiva de seguretat i d'acompanyament, sinó que moltes vegades es creen conflictes amb entitats privades, no? Com pot ser doncs, una discoteca o un ús locals d'ús recreatiu, que creen molèsties perquè a la sortida s'aglomera doncs, gent i fa soroll, com poden ser doncs, pistes de bàsquet que només l'utilitza un grup determinat i que la resta volem anar i utilitzar-la i no podem, i per tant presentem 5 línies de treball. I avui us preguntem, a través dels fulls que hem repartit, si ens podeu indicar, òbviament és un qüestionari voluntari que agraïm molt, i que agraïm molt que detalleu també en quin espai està succeint. Pues a mi, Vallespir, a mi plaça... O sigui, des de lo particular, jo tinc un problema, jo n'hi ha una cosa que no m'agrada i que està passant a l'espai, al meu espai, al meu carrer... i també que ens dieu que us agrada que passi a l'espai públic, perquè és cert que moltes vegades trenquem amb dinàmiques negatives que existeixen a l'espai públic proposant, com ha passat a Hostafrancs, per exemple, a la FAEC, amb diverses entitats, que el que estan fent és recuperar places que estaven en desús o que tenien un ús doncs, que molestava els veïns a través d'activitats, en aquest cas, dedicades a la infància i a les famílies. Per tant, el districte també es posa a disposició per intentar dinamitzar a espais a través de les propostes de les mateixes entitats i per tant no inventant activitats que ningú ens demana sinó intentant doncs, treballar conjuntament. És per això doncs, que avui us fèiem aquestes tres preguntes, que és el que no m'agrada que està passant, què m'agradaria i què m'agrada que passi a l'espai públic i què penseu que podem fer com a entitats, com a ajuntament per millorar aquestes relacions de proximitat. Us explico molt breument, són 5 línies d'actuació les que hem plantejat en aquesta mesura. Ens agradaria poder fer un debat
intens en una comissió de seguiment que es convocarà justament per parlar d'aquest tema, per debatre, no?, i per acabar de nodrir aquesta mesura. La primera línia és dinamitzar, com deia, els espais públics, com promovem els vincles comunitaris, conèixer-nos més a partir d'activitats positives que ens agraden que passin i, per tant, posar recursos perquè aquestes activitats que ens agraden passin i passin a la nostra plaça i passin al nostre carrer. La segona línia és corresponsabilitat, li hem dit, no? Com fem actuacions de sensibilització, com ja s'estan fent amb temes de gossos, no? amb el tema de neteja, o com ara explicarem, s'ha iniciat una campanya amb temes de millora de neteja a l'espai públic. Podem fer sensibilització, però també podem treballar amb corresponsabilitat en relació a les problemàtiques d'ús intensiu, tant diurn com nocturn, de l'espai públic. I aquí implica, en el cas del Poble Sec, per exemple, doncs teníem identificada una dinàmica, o en Font de la Gualla, d'espais d'oci nocturn que, pel soroll, per l'acumulació de gent, volem seure també aquestes empreses que volen col·laborar amb nosaltres per trobar les solucions i que també aquesta empresa es faci corresponsable del que passa quan tanquen o el que passa durant quan estan fent l'activitat, no? La tercera línia és inclusió social, aquesta és la part jo crec més complexa, és treballar amb col·lectius en situació de vulnerabilitat social a l'espai públic. El tema de sensellarisme és un que és recurrent en els consells de barri, com treballem, quines iniciatives en positiu podem treballar, com millorem la coordinació amb serveis de ciutat, amb entitats especialitzades en temes de sensellarisme, recollida de ferralla, o sigui, aquí van sortint, hi ha diferents consells de barri, van sortint amb espais específics, no?, o amb problemes més concrets. El quart és l'urbanisme tàctic, és fer accions d'urbanisme, doncs aquesta pista, aquest espai que està en desús o està degradat, anem a fer una millora i per tant anem a fer una inversió en urbanisme, o anem a treballar amb un mobiliari diferent. El tema del mobiliari no és un tema menor, que n'hi hagi un banc o que no n'hi hagi, que aconseguim una font com ens ha passat ara amb les obres de la plaça del districte. Són temes que volem seguir treballant, que algunes suposen millores i que altres suposen problemes i que per tant hem de veure quina alternativa des de l'urbanisme podem donar i per tant com revitalitzem espais en desús, espais degradats, també d'interior d'edificis d'ús públic. Si són interiors, són privats, però tenen un ús públic i per tant també estem veient doncs, que creen en alguns determinats espais alguns problemes. La cinquena línia és interna, l'explico perquè crec que és bo que també conegueu com funcionem a la interna quan es detecten problemes de convivència o de relacions de proximitat. Volem crear un instrument de diagnosi i d'avaluació. Nosaltres rebem diferents tipus de queixes, de suggeriments, de problemàtiques per moltes vies. Guàrdia Urbana acostuma a ser una important, que rep queixes, sobretot, no?, un horari nocturn, però també n'hi ha consells de barri on es proposen, on n'hi ha queixes, on n'hi ha reclamacions, també n'hi ha cartes a la regidora per registre. Volem crear un instrument on centralitzem tota la informació que tenim per part de veïnat de què està passant a l'espai públic. Per tant, per nosaltres és una eina de diagnosi interna interessant, però que també suposa una manera de treballar amb vosaltres. Nosaltres tenim la informació, us podem fer una proposta de què fer en cada espai i ens autoavaluem, això no està funcionant, això sí, però doncs mirem de, no?, implementar-ho d'una altra manera, i aquesta seria com la cinquena línia de treball que en realitat, com us deia, doncs és més a la interna. Convidar-vos a omplir aquestes tres qüestions, la idea és això, que sigui concret, que sigui doncs fàcil d'entendre. La Maria està per aquí, no sé si algú més pot recollir, sinó la Maria o nosaltres mateixes al final del Consell de Barri, o si ho voleu expressar en veu alta, encantadíssimes. El que passa que normalment no participa tothom en veu alta i per tant crec que també és una altra eina d'arribar a persones o que no tenen l'oportunitat o que tenen més dificultats de fer-ho en veu alta, doncs, perquè aquests espais són més impactant més, no? A l'últim Consell de Barri, i ja vaig una mica als temes més concrets, un dels temes que vam parlar i que seguirem parlant és als jardins de la Rambla de Sants. Es va parlar molt en concret de l'ascensor i de problemes ja que comencen a haver-hi
de soroll. També es va comentar la problemàtica que tenen els veïns del 122 en particular, per tant, explicar-vos una mica. Sobre l'ascensor en particular, aquí es va parlar del carrer Antoni Campmany. Bueno, ha estat tot un procés d'inspecció, de treball també amb veïns que ens han estat informant. Finalment, després d'aquesta inspecció, es va veure que unes peces no eren adequades i, per tant, es va fer el canvi de les peces i també ha canviat la gestió i, per tant, ara ja és l'Ajuntament qui gestiona el funcionament d'aquest ascensor i el seu manteniment. Fins fa poc doncs era l'empresa constructora, no?, que s'encarregava durant uns mesos, ara ja passa a ser municipal. Esperem doncs que tinguem també unes línies més directes a l'hora de trobar solucions a problemes de l'ascensor. També és cert que alguns problemes són per actes incívics, o sigui, igual que les escales ens havíem trobat, seguirem doncs intentant donar vigilància a l'espai i no tenir aquests problemes i fer els ajustos perquè aquest mal ús o aquest canverrisme o aquest del que es va parlar doncs també aquell dia doncs sigui mínim i no ens compliquin la feina, no? Sobre el tema del pis, bueno, de l'edifici del 122, hem estat treballant amb els veïns durant aquest temps. Jo crec que estem molt a prop de trobar una solució. La solució implica, com ja ens havien dit inicialment els veïns d'aquest edifici, per replantejar el disseny de la Rambla, un disseny que a ells els deixava amb un camí massa a prop del seu balcó i per tant la seva propietat dona directament a un lloc que és pas de vianants. Això s'està redissenyant, diguem-ne, també respectant el treball dels arquitectes que han treballat molt i doncs ja existeix una comissió de seguiment i hem de presentar-ho i seguir doncs tots els processos, però és cert que com a govern de districte vam entendre que era una queixa molt lícita que s'havia d'escoltar, que un cop veiem els resultats era també bastant obvi que ells tenien una demanda en temes de seguretat i d'intimitat que havíem d'escoltar i per tant hem estat treballant. Esperem que la proposta que es presenti doncs acabi sent validada tant per grups municipals com per les persones que han treballat a la comissió de seguiment, però dic que aquesta és una proposta de modificació dels jardins i que haurem de presentar el més aviat. Jo crec que ara ja estem més o menys d'acord amb els veïns, ja portàvem, no?, doncs ja que fem una obra i un canvi, anem a fer-la definitiva i que tothom estigui content i per tant doncs hem estat treballant i volem presentar-la el més aviat. Carrer Priorat, un altre dels temes, no?, allà sí que es va presentar i van haver-hi diverses reunions de què suposava una millora tant del carrer Priorat, perdoneu, com de l'espai que fins ara era un espai informal de gossos, del que no s'encarregava ningú i que donava molts problemes d'olors i de neteja. Per tant, el que hem fet és presentar un projecte, jo crec que és molt maco, és un projecte que divideix aquella part on fins ara doncs hi havia terra, no?, i estava com amb un... semblava degradat, amb dos espais. Un és un espai diferenciat per gossos i l'altre és un espai més diàfan que en realitat té un parc infantil però que permetrà tenir doncs a diferents usos dels que havia tingut fins ara, doncs amb bancs, no sé si podem ensenyar-la. Tenim una imatge, mentre les va buscant el Xavi continuo, però res, també dic que demanarem el tancament de l'espai a l'estiu, o sigui que aquests temes no varien i que esperem que a finals d'any comencin les obres, duraran 3-4 mesos, per tant és una intervenció com ara està buit, doncs és entrar i fer la reforma i fins que es faci es tancarà en període d'estiu com ja es va fer l'any anterior. Aquests eren com temes gruixuts, el pla d'usos és un altre tema gruixut, que portem doncs ja en diverses sessions vinculades a aquest procés participatiu per definir el pla d'usos del que ja hem anomenat Triangle Ascensors de France. Bueno, més de 30 veïns i veïnes a l'última sessió, jo crec que és un tema que hem de seguir treballant, però ja estem acabant la primera proposta, tindrà període de delegacions i per tant doncs encara ens queda camí, però tenim ja un primer dibuix i esperem doncs això, passar l'aprovació inicial a principis de maig i per tant arribar a l'estiu amb una aprovació definitiva, però convidar-vos doncs a això, als diferents espais de participació, perquè crec que és un tema bastant important.
van sortir alguns que més o menys van poder tancar allà mateix o que se'ls va portar a l'equip tècnic i ha anat donant solucions. Es va parlar de neteja, que és un tema doncs, comú recurrent amb els consells de barri. Durant aquest any tenim 8 informadors, informadores al districte. El que volem fer és una campanya, porten unes armilles de color verda, i es fa tota una feina de sensibilització i de treball tant amb els comerços, amb temes de reciclatge, com amb veïns i veïnes doncs, que deixen els mobles el dia que no toca, donar informació de com s'ha de fer i una mica fer incisió en aquesta sensibilització sobre la normativa vigent, com fer les coses bé, no? Els residus, bueno, diferents temes que ens creen problemes de neteja de ciutat. Al plenari vam parlar bastant, tema d'estació de Fran, de Sants, el tema de l'estació d'autobusos sí que volia aprofitar, la renovació d'aquesta estació d'autobusos és fruit d'un acord entre la Generalitat de Catalunya, Adif, i l'empresa concessionària del servei d'autobusos de llarg recorregut. Això suposa doncs, que ara ja tenim aquest acord que inicialment no teníem, que s'havia endarrerit una mica. Amb aquest acord que es farà, doncs s'instal·larà un mòdul transparent de 400 metres quadrats, és un espai climatitzat pel que ens han explicat, amb taquilles de venda de bitllet, amb una zona d'espera per usuaris i usuàries, amb màquines de vending i amb lavabos. Una mica donar la informació que teníem més d'última hora, seguim no, treballant amb el tema dels espais propers a l'estació de Sants doncs, per intentar seguir millorant aquells espais. Hi ha algun altre tema important? Avui tenim dos temes a tractar que venen ara. Un és el de la lleialtat sansenca. Aquí sí que donar tres informacions. No sé si avui venia algú. La plataforma Lleialtat Sansenca ha fet un acord amb el Centre Social de Sants i el Secretariat per elaborar un projecte comunitari. Avui tenim aquí, no ja sé jo qui doni més dades, però sí que és cert que treballem conjuntament amb el districte i amb Acció Comunitària per tenir un projecte, esperem a finals de maig, de com serà aquest espai, què implica doncs, aquest treball comunitari, com volem que sigui aquest espai. Jo crec que és una feina molt maca, que ens caracteritza molt, no?, al barri de Sants. En principi la plataforma té prevista una sessió oberta a totes les entitats el proper 13 de maig, si estan doncs jo crec que també és bon moment que els puguem escoltar, i com sabeu, això sí, l'Ajuntament i per tant el districte de Sants, la proposta que tenim ara mateix sobre la taula és fer una gestió cívica amb adjudicació directa a la plataforma Lleialtat Sansenca. Tots els dubtes sobre aquest tema, doncs tenim un punt també per veure una mica les obres. I l'altre, faig un altre breu, que és sobre la cooperativa de la Model del segle XX, que per qui no ho sàpiga, doncs també hi ha sortit en diferents consells de barri, joves organitzats del nostre barri, doncs hi havia una demanda, òbviament, de tenir-ne nous espais. Es va veure doncs, adequat i una bona solució treballar amb l'espai de la cooperativa del Model del segle XX. Hem començat a treballar amb els joves, tenim tot un procés, tant de bo vinguin i ens ho puguin explicar, si no, de moment estem adequant aquest espai, per tant esperem que acabar unes obres d'adequació mínima en realitat abans de l'estiu. S'està treballant amb els joves per materialitzar la sessió amb un conveni, tenim reunions vàries, hem anat a visitar el local, ells també s'han presentat al carrer i als veïns i veïnes, i també, òbviament, amb la Federació de Festa Major, que també vam estar en aquesta visita. Estem redactant l'autorització de l'ús de les naus, que estan justament en aquell espai, per cedir i perquè puguin seguir treballant doncs, amb la feina tan reconeguda per tothom. Molt bé, ara, si vols... Sí, mostrem pillorat. Sí, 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 bé. Sí, l'arquitecte... Avancem a l'altre, No, sí, llavors passem, saltem del punt, perquè el següent punt era la presentació del projecte de la Lleialtat Sansenca. Estem esperant l'arquitecte, el senyor Xavier Ros, i ara de moment saltem al punt, i si cas el senyor Ferrer ens explicarà una mica el tema de la...
cooperativa del model del segle XX. Però carrer Priorat, el Xavier Ferrer farà d'arquitecte i us explicarà una mica el del carrer Priorat. Bueno, carrer Priorat, per ubicar-vos, perquè és un carreró molt, molt petit, us posaré un mapa. No es veu gaire bé, eh? Però això seria un solar que hi ha, un interior d'illa, per dir-ho així, que el limita un carrer que es diu carrer Priorat, carrer molt, molt petit, i està entre el carrer Gallarre i carrer Guadiana. Això és un interior d'illa públic, que tenia una situació d'un cert punt d'abandonament. Era un interior d'illa que s'havia fet un pàrquing, però que en el moment que la constructora havia acabat la recepció per part de l'Ajuntament, per tant que els serveis municipals, tant de neteja com no s'havia completat de la manera que tocava, era una situació una mica estranya i se'n feia un ús, diguéssim, de pipicant informal, per dir-ho així. No? Estava en una urbanització a mig fer i hi havia un ús per part de passejadors de gossos perquè és un lloc que no hi passen cotxes i presta a portar-hi un gos i deixar-lo allí una mica. Llavors això en generava problemes tant al manteniment perquè no estava incorporat dins el que seria el circuit de pipicants o espais per gossos de la ciutat i per tant no havia un manteniment específic en aquest sentit i no es feia un manteniment bastant precari perquè l'Ajuntament no considerava que allò fos un espai per gossos, per tant no li feia un manteniment com a espai per gossos. Llavors amb els veïns, que també estaven evidentment enfadats per aquesta situació, vam començar a parlar i vam començar a buscar alternatives per tot això i l'alternativa ha acabat sent el que ara us ensenyaré i sense allargar-me gaire, perquè no és tema que ens toqués avui a explicar a fons, però bé, aquests són mapes d'ubicació. Aquí hi ha una mica de fotografies de la situació actual i veieu que hi ha unes reixes, això es tancava durant la nit i es deixava obert durant el dia. L'estiu passat ho vam tancar durant tot l'estiu perquè com que no hi ha un manteniment com pertocava, hi ha molta part de sauló o terra durant les èpoques més seques i més caloroses, aixecava molt de pols, el fet dels gossos corrent i tal, el no ser un material específic per a aquest tipus d'espais, no és una terra preparada per això, és una terra que acaba sent molt, molt polsa, que genera molta pols, també genera olors i per tant ho vam tancar durant els mesos d'estiu amb el compromís de buscar un projecte ja definitiu, que és el que ara us mostraré, i la proposta, això una mica lent, però no sé si ho veu gaire bé, però es veurà millor amb les fotos. La idea és que l'espai es divideix en dos, un espai dedicat a passejadors, per tant, podríem dir un espai de passeig de gossos o de pipicant, altrament dit, o sigui, popularment dit, i una part més per infants i per estar en bancs, en fi, de passeig com una plaça, diguéssim, no? Ara veureu les fotografies, que és la manera que crec jo que s'entén millor. Aquí els materials, aquesta presentació. Aquí els materials que n'hi ha ubicats en aquesta zona. I les imatges virtuals, que és el que ajuda a entendre millor de què estem parlant. Això és així com quedaria. Hi hauria aquesta part més de plaça, com si diguéssim, amb una zona infantil, ballada perquè és zona infantil de, crec que és de 0 a 3, o de, no de 0 a 3, de 3 a 6, o no ho sé, però és per un determinat fins a 6 anys, crec que és així. No? No és per a 6? No? No tens fills. No, jo no tinc fills, eh? Ni gos tampoc, eh? A 0, a 0. No tinc ni fills ni gossos, però... Però vaja, una zona tancada amb un terra d'aquests acolxats i tal per infants, perquè no, per nens, per, en fi, això. I aquesta part que seria la part delimitada justament per l'ús dels gossos. Aquí el que hem fet és que la part de façana, aquesta illa tenia una part de cases que donaven façana cap a l'interior de l'illa, que és on hem ubicat la part més de joc infantil i de passeig i
d'esbarjo, i l'altra per passeig de gossos és la part que justament, com veureu amb aquesta imatge, la part blanca d'aquí del lateral esquerre és com passar en mitgera d'un edifici, per tant no són finestres ni cases que donin directament sobre aquesta part. En tot cas, aquesta part s'integra dins el circuit de neteja de ciutat d'espais dedicats a gossos, per tant es fa una neteja molt intensiva, amb una cura del terra, es rega, perquè no aixequi pols, en fi, hi ha tot un manteniment específic. Hem arribat a un acord amb els veïns que bé, crec que és satisfactori per dues parts, i per tant ara ja està, aquest projecte està en fase executiva, que se'n diu, que és ja en la fase ja d'acabar d'assignar a tots els operadors totes les tasques a fer dins d'aquest espai, i que a finals d'aquest any començaran les obres i tindran una durada de tres mesos, per tant cap allà al mes de març del 2018 tindrem ja aquest nou espai obert per tots els ciutadans, i això és l'espai de Priorat. L'espai del la model del segle XX que ha explicat veurem la regidora, no, bueno, jo només apuntaria a dir que aquí el que hem fet és recuperar un edifici, no?, que és la model del segle XX, una antiga cooperativa obrera que està entre el carrer Vilan d'Hongria, cantonada amb Alcolea, i que és per un edifici que entenem patrimonial, tot i que no està catalogat en aquest sentit, però que entenem que forma part de la història obrera d'aquest barri, i que bueno, des de bon principi que vam arribar ens vam estar plantejant la necessitat de desafectar aquest edifici. A plenari els grups municipals, bueno, va una proposició per part d'un grup municipal de fer una cessió d'aquest edifici a la Federació de Festa Major, de la Federació de Carrers de Festa Major de Sants. Alba, sí, más largo, vale. Aquí tinc la presidenta que... bueno, i bueno, es va aprovar aquesta proposició, però al mateix temps nosaltres també és cert que havíem estat parlant també amb joves de diferents àmbits, de casals, d'esplais, de joves més organitzats, menys, però que ens plantejaven la demanda històrica d'aquest barri, que és tindre un casal de joves que fa molt temps que no hi ha i que és significatiu per un barri com Sants, o com una zona com Sants, Hostafrancs, La Bordeta, que no tinguin doncs, un casal de joves on poder fer les seves activitats. I llavors vam combinar les dues opcions, vam parlar amb la federació, vam parlar amb els grups, vam parlar internament, vam parlar amb el casal, i en definitiva estem ja en la fase final de la cessió d'aquest espai. Els joves tenen un projecte, jo crec que molt maco, i la veritat que han vingut amb alguns consells de barri explicant-ho in situ. Amb aquest consell de barri de Sants van vindre en el seu moment a explicar-nos el projecte que tenien, han fet algunes activitats al carrer per explicar el projecte que tenen allí. Estan oberts a qualsevol veí que vulgui preguntar sobre quina idea tenen de projecte allí. Ells estan convençuts que conviuran tranquil·lament amb els veïns. Ens plantegen dur a terme una taula veïnal en la que hi siguin ells, però que també hi siguin... no? O sigui, una taula en què hi hagi veïns de l'entorn del casal i membres del casal perquè puguin decidir de quina manera, no?, ajustar temes de si hem de fer una festa puntualment o... pues, pactar-ho amb els veïns, tindre clar els horaris que es volen fer, veure les possibles, diguéssim, no?, disfuncions que pugui tindre una activitat on hi van persones, òbviament, doncs, però són, bueno, en fi, un grup de nois i noies, jo crec que és un orgull, la veritat, tindre en aquest barri aquests joves tan implicats i amb tantes ganes de tirar endavant un projecte com aquest. I com no, la federació, que també estem parlant, doncs, de la cessió d'un espai també com, pròpiament com a oficina i com a, bueno, com a espai de reunions, però també una part de, no, de magatzem, no?, que puguem, no?, carrers de festa major que puguin guardar magatzem. A millor la... Bueno, la idea és la seu social, que ens està costant ara mateix uns diners, doncs poder destinar aquests diners a el que és la festa major pròpiament, ja que aconseguim aquests diners, doncs, que el màxim vagi per ser la festa major de la major qualitat possible. I per altra banda, doncs, ens demanava una miqueta d'espai, com que ja
la model del segle XX no quedava només per nosaltres, ho patíem, necessitàvem també una miqueta més d'espai a nivell de magatzem, que es aconsegueix amb les naus de darrere, i també una miqueta alguns carrers de la zona que necessitàvem per tema guarniments. Sabeu que durant l'any doncs, ens passem moltes hores allà treballant-hi i molts cops no tenim possibilitat de fer més guarniment precisament pel tema d'espai, d'on guardo aquestes estructures que tinc preparades. Llavors, per aquesta banda també s'aconsegueix una miqueta més pels carrers d'allà de zona, perquè els que quedem més lluny ja no és tan útil aquell espai, però per la zona tenim també una millora cap a aquest sector. Res, perdona, o sigui, m'he repetit una mica amb la regidora perquè jo és que estava buscant una altra cosa i realment no he sentit molt la seva explicació i potser m'he estat repetint amb el tema. En tot cas, feien temps que també esperàvem l'arquitecte, o sigui que us he entretingut una estona, no? Perdona, et presento el Xavier Ros, no, sí, Xavier Ros, ens presentarà, diguéssim, el projecte de lleialtat de l'edifici, vaja, ell ha sigut l'arquitecte encarregat de tota la reforma, la laboriosa i complexa reforma, i encara sube ara, i real ens explica doncs la reforma tal com ha quedat el... Sí, aquí. Sí. Hola. En primer lloc, disculpeu-me que he arribat una miqueta tard. És que he sortit tard de l'escola. A veure, us explicaré en 10 minuts fins on arribi. Jo crec que l'última part potser no us l'explicaré, però no passa res, ja la veureu. Bàsicament us explicaré què hem fet amb la façana de l'edifici, que és el que veureu més, i us explicaré una mica com està allò de dins, que ja ho veureu d'aquí poquet, vale? Però perquè estigueu una mica preparats per saber què us trobareu. De la façana, que molts ja l'heu vist perquè ja està pràcticament tota descoberta, poso aquesta imatge perquè entengueu una mica el criteri del que hem fet, que és bàsicament no anar a buscar un edifici nou, sinó intentar, i de fet agafar el que ja teníem, descobrir-li una mica els valors que tenia, però en cap moment buscant una imatge nova. Llavors, si us hi fixeu els que heu passat, veureu que s'assembla bastant a el que hi havia hagut, això sí, net i refet les parts que estaven més fotudes. Vale? Això és l'edifici just abans de començar l'obra. Això és pràcticament com està ara. Sempre amb la idea aquesta, de no fer un edifici nou, sinó de revaloritzar un edifici que ja té quasi 100 anys. Entre el que hi havia originalment i el que hi ha ara, només us comento un parell de coses que falten, perquè així ja ho sabeu tot. O sigui, respecte al que hi ha ara, veureu que falten uns porticons que van al balcó, que no hi són. Tot l'altre ja està acabat. Falta rematar tot el que són les finestres de baix i l'entrada, que ara és l'entrada d'obra, per tant no està acabada. I veureu que hi ha una part a la dreta de la façana. Bueno, just les finestres que us queden a la dreta, que són diferents. Vale? Són diferents que totes les altres perquè realment l'espai al qual pertanyen és un espai que no té res a veure amb tots els altres. Vale? Que és el que us explicaré ara. Veureu una cosa que també us aviso, que és que la façana, la del carrer de Follia, està acabada, però si us hi fixeu van sortint com unes taques blanques, que són salts que hi ha dins de l'obra. Aquestes salts només es pot fer una cosa, que és deixar que surtin. Vale? Llavors, quan acabem l'obra, la netejarem, les traurem, però és possible, ben segur, que l'aigua vagi sortint a poc a poc i que d'aquí un any s'hagi de tornar a netejar. No hi ha altra manera i és el que s'ha de fer quan es restaura una façana com aquesta. Perquè no us penseu que la façana s'està fent malbé, senzillament la sal surt de dins. El balcó ja l'heu vist, l'hem recuperat amb peces que teníem i d'altres peces que no teníem, com aquesta que es veu decorativa, que l'hem refet en base a les poques coses que ja teníem. El més interessant de l'edifici està dins, és el que veureu. En el concurs, això és una imatge del concurs. Estic molt acalorat, és que he vingut corrent. No, és el més. L'edifici té tres parts, vale? De les tres parts que té, que són aquests tres dibuixos que veieu, la part que originalment tenia valor, i que molts la coneixereu perquè hi havíeu estat, és la part que dona al carrer, tant al Tafulla com a Olzinelles. A dalt hi ha la sala polivalent, que més tard va ser la sala Bahia,
i que l'hem recuperat i veureu què hem fet amb les encavallades i tal. I a baix hi ha una peça que era molt important originalment, però que entre la fàbrica de torrons que hi havia hagut i tot plegat estava molt malmesa. Llavors aquesta peça, que era l'antiga botiga, l'hem recuperat buscant l'espai original, reconvertint-la en una nova sala polivalent. L'edifici, que tenia aquestes dues peces de valor, diguem que no en tenia cap altra. Llavors el que hem fet, i en tenia moltes de molt interiors, molt mal connectades i fosques i a més molt fetes pols, llavors el que hem fet és que tot l'edifici des de l'entrada fins a l'última sala estan connectades per un espai, que és aquest que veieu en aquesta imatge, que no és molt bona i que ara veureu en fotos, que és com un carrer interior. Aquest carrer interior és el que li corresponen a aquestes dues finestres, que us deia que són diferents. Vale? Aquest carrer interior, gràcies a aquest element que veieu, que és com unes passarel·les i unes escales, el que permet és que en qualsevol moment qualsevol usuari pugui anar a qualsevol de les sales, entre cometes, sense perdre's. O sigui, és com el que estructura tot l'edifici per dins. Vale? És un espai que no està condicionat climàticament més enllà de les condicions que traiem de l'exterior. Aprofitem el sol, aprofitem les ventilacions a través de finestres, però és un espai que no està climatitzat. L'espai, són fotos d'obra, amb la qual veureu que tot està molt brut, hi ha xarxes de protecció, però és el que hi ha ara, no em podia treure d'altres, però em sembla millor que veieu aquestes imatges que no pas les que teníem de projecte. Vale? Fixeu-vos que l'espai té molta llum de dalt, gràcies a la coberta de policarbonat que té, i fixeu-vos que aquí s'entrega una mica aquestes passeres que us deia que connecten totes les sales. Sempre, i això quan hi aneu ho veureu, igual que hem fet amb la façana, a dins hem treballat d'una manera semblant. És a dir, no ocultant totalment el que és preexistent, que en aquest cas no és patrimonial, però l'interior no estava protegit, però intentant aprofitar el vell que té l'edifici en combinació amb el nou que afegim. Llavors, constantment, en qualsevol racó de l'edifici, fins i tot les parts que són més noves, tenen aquest punt de que apareix en un moment o altre elements que són vells. Que, òbviament, els hem sanejat, els hem restaurat, hem reforçat estructuralment si calia, però tenen aquesta ànima que prové una mica del passat i que jo crec que era interessant en un edifici que té la història que té aquest preservar i recuperar i potenciar. Va? Llavors veureu que totes les imatges a partir d'ara tenen aquest punt de contrast entre el nou i el vell. I de vegades molt radical. Aquesta és la imatge de l'atri carregat de trastos, però veieu l'escala que condueix cap a la sala polivalent i aquestes passarel·les que van distribuint cap a altres sales secundàries, sempre sota la llum de la coberta. I aquest punt, aquí es veu una mica una escala nova, però els rastres fins i tot d'enderrocs que hem fet a dins i a baix, fixeu-vos aquí hi ha com una sanefa que correspon a una de les poques parts que hem trobat del sòcol original de l'escala de la lleialtat original. Llavors això passa molt poc perquè la discoteca bàsicament s'ho va carregar, però hi ha dos o tres punts de l'edifici que el tenen. La filosofia sempre és aquesta, el contrast entre el nou i el vell, i quan el vell és xulo, com en aquest cas, a més potencial. Vale? Però sempre amb el rastre aquest de l'antic i de l'enderroc que hem fet. Si mirem en l'aire, sempre aquest carrer té aquesta condició quasi d'exterior gràcies a la coberta. Aquesta seria un nivell intermig entre la sala de dalt i la sala de baix que correspon als accessos cap a les parts administratives, sales de reunió, etc. El mobiliari que posarem a l'edifici, això és una imatge una mica abstracta, però nosaltres ens va anar bé, té també aquest punt en la zona aquesta de carrer que us deia, d'atri, té un punt informal. Després hi ha les sales que són més especialitzades on els mobles són els adequats per l'ús que es necessita. Ara entrarem un moment i veureu la sala de baix, amb fotos una mica senzilles, jo no expressen la realitat, però aquí veieu per una banda, això és l'antiga botiga. Els pilars són els originals, però els hem reforçat. El sostre és tal qual l'original, una mica sanejat. I tot el tancament que veieu, que és ceràmica girada amb forats, és el que dona el condicionament acústic a aquesta sala. El mobiliari en tot l'edifici és versàtil. O sigui, fem servir les mateixes cadires per tot arreu perquè es puguin intercanviar si necessitem més o menys. Igualment amb les taules, que són sempre a la mateixa taula, de vegades anirem més a baix, de vegades a dalt, buscant aquesta polivalència d'un edifici que té un programa relativament indefinit i que a més pot anar canviant amb el pas del temps, com ha canviat durant la redacció del projecte. Això seria el passeig que dona cap a les sales de reunió, amb un element nou que són aquests tancaments de fusta. Això és l'interior d'una de les sales, fixeu-vos com aquí veieu paraments vells,
a la vostra esquerra, i paraments nous que són els de fusta i un sostre existent, a més amb les instal·lacions que són les que han de donar el confort tèrmic a l'edifici. A més, el mobiliari amb la filosofia que ja us he comentat. Aquesta és la passarel·la que porta cap a la sala, això està inacabat. Des d'aquí entraríem a la sala. A la sala el que hem fet, i això és possible que molts no ho veiéssiu, perquè estava tapat durant l'època de la discoteca, són les encavallades aquestes de fusta que tenia l'edifici original. Això hem eliminat el fals sostre i la sala definitiva té les encavallades aquestes a la vista. A més, els porticons, alguns eren existents i els hem restaurat, d'altres els del balcó els fem nous, però són molt visibles i molt presents des de dins, com veieu. El tancament a dins de la sala és el totxo original, és a dir, aquí es veu una mica aquesta foto, i la sala té una coberta negra on hi ha les encavallades, on hi ha instal·lacions pintades de negre perquè no es vegin, i tot el parament aquest amb les finestres que ressalten els porticons originals, que dins són molt macos. A més, com que aquí s'ha de poder enfosquir i s'han de poder-hi fer funcions, hi ha una cortina negra que en un moment donat, quan es corre tota, la sala queda totalment negra i apta per representacions les que facin falta, amb una prestació acústica important. Hi ha altres sales secundàries com aquesta, això és el cos del mig, el que té una entrada pel carrer del Mau, on el col·lage entre el nou i l'ovell és absolut. O sigui, aquí diem que les peces originals no tenien el valor que tenien la sala polivalent que us he ensenyat ara, ni la botiga, sinó que eren sales molt de servei i a més molt maltractades per el que s'havia anat fent aquí. Llavors hem afegit tancaments nous, els hem combinat amb parts antigues, etc. I d'altres punts també d'aquesta zona que són super contundents, perquè el col·legi aquest, en la part de baix, que és aquesta imatge que veieu a la dreta, fins i tot apareix quasi la roca que era el fonament de l'edifici antic, i que amb la idea aquesta d'ensenyar les coses com són, i això explica una mica com es va construir aquest edifici, això queda a la vista en un racó. Aquí quasi ningú, si no ho va mirar, no s'ho trobarà, això. I l'última part de l'edifici, que és l'última que us explicaré, que és la més nova, o sigui, aquí pràcticament no queda res d'antic, perquè és la part que estava més feta a pols en l'edifici original, és una part que té una gran coberta de policarbonat, que té un espai que veieu aquí baix amb piles de material d'obra encara, que és quasi com una terrassa, l'únic que està arrecerada per aquesta coberta de policarbonat, i on donen la resta de sales, aules, que té l'edifici. Totes les sales donen a aquest atri que us he explicat. Sí que en aquest punt la mitgera que es veu aquí darrere aquesta bastida és una mitgera original. Llavors sempre hi ha l'estructura nova per davant i l'antiga per darrere, amb sales com aquesta que miren i agafen la llum d'aquest atri que connecta tot l'edifici. Aquestes són diverses de les sales que donen cap a aquest espai. I una aparició quasi inesperada del sòcol original en una escala que no és la que anava dalt a la discoteca, sinó que és una que està darrere, que servia per accedir al bar de la lleialtat original. Llavors, casualment, entre cometes, aquí hi ha una escala i hem preservat el dibuix de l'original amb aquest sòcol. I dues cosetes anecdòtiques que van aparèixer també, com aquestes vigues amb aquestes politxes que corresponien a l'escenari original de la lleialtat, que estaven totalment tapades en un sostre perdut a dalt de tot l'edifici, i un rètol que sí que hauríeu vist molts, que és el del Bahia, que també reapareixerà perquè l'hem anat conservant allà, salvant-lo dels paletes, i que reapareixerà d'alguna manera, ja ho veureu, a la sala polivalent. I ja està, si em doneu un minut més, explico una cosa que és rellevant. Però un minut, vale? No m'extenc gaire, però hi ha un punt que és molt important en aquest edifici, que és la climatització, i no l'explicaré ara. Només explicaré una mica la filosofia de com hem climatitzat aquest edifici, vale? Això és un tall qualsevol on es veuen diversos espais de l'edifici. Tota la part que veieu de color és part que no està climatitzada directament. O sigui, més de la meitat de l'edifici el que fa és climatitzar-se a través de les sales que s'hi coestan, agafant l'aire, i de la possibilitat de sol que tenim de la coberta i de la possibilitat de ventilació que tenim per les façanes. Tot això, i amb això acabo, funciona, si algú coneix o té una casa amb sistemes domòtics, funciona d'aquesta manera, amb uns sensors que estan distribuïts per tot l'edifici, que donen ordres de temperatura, humitat, ocupació a un ordinador, i aquest ordinador obre o tanca les finestres que hi ha tant a la coberta com a la façana.
Vale? A part d'això, evidentment, si un està en una sala i té calor, pot anar a obrir una finestra. Però si no ho faig la nit i s'ha de ventilar, allò sobre sol. Vale? Això ja ho veureu i si fem una visita amb veïns i veniu, us ho explicarem allà més bé i ho entendreu més bé. Però és important que entengueu que l'objectiu de l'Ajuntament i el nostre era aconseguir un edifici molt eficient energèticament i tota aquesta estratègia té a veure amb això. Si algú té alguna pregunta a fer amb aquest senyor que s'aprofiti, que ara el tenim aquí i ens pot contestar algun dubte que tenim, eh? Hi ha alguna pregunta per fer sobre el tema de la lealtat? Suposo que aquesta és la pregunta del millor que tothom s'estem fent. Quan acabeu les obres? Ja la dic jo, la pregunta. Molt bé. És una bona pregunta. A més, ara te la puc contestar amb cert coneixement de causa. He de dir, per exemple, primer, que l'obra s'acaba i la gent ja no pot entrar encara a utilitzar l'edifici. Eh? Ja estem pendents de que FEC s'adoni electricitat, ha de venir immobiliari, és a dir, acabarem l'obra, que està quasi acabada, i hi haurà un temps d'implantació d'equipament, d'acabar de tenir els serveis, fins i tot de prova de sistemes, i això jo no sé ben bé quan durarà. L'obra està quasi acabada i la previsió que tenim amb la constructora és d'acabar-la en menys d'un mes. Val? Tot i que ha sigut una obra complexa, i molts més o menys estava corrent aquí al barri, i sent una reforma sempre et vas trobant sorpreses i has de canviar coses que havies decidit, per tant hi ha hagut un increment de temps que ha tingut, que aquesta ha sigut la causa, hi ha hagut coses, com per exemple els porticons que us hem ensenyat, és a dir, que posarem a la façana del balcó, que aquests igual tardeu més a veure'ls. Ara, són coses que vas allà, les muntes i ja està. Per tant, acabarem l'obra en 3 setmanes, perquè ja quasi està, però hi haurà cosetes petites, compatibles amb que s'estigui posant el mobiliari o fins i tot, no sé, això ho sabrà més la Maria que jo, que hi hagi certs usuaris que comencin a veure com està allò per pensar què s'hi pot fer, és a dir, podrà haver-hi una certa ocupació i cosetes les anirem acabant, vale? Però l'obra està quasi acabada, vale? En 3 setmanes l'acabem al 99,5%. Vale? Moltes gràcies. Si algú més té alguna pregunta que fer? No, farem un aclariment, ja que diem això. No, diguéssim que com que no ens fiem massa de... No per això, però per precaució, el que hem decidit és que d'aquí a l'estiu s'acabarà de fer tots els ajustos i tal, com bé deia, poden tardar més o menys, però a les altures que estem ja, doncs, i que aniríem a la inauguració plena, diguéssim, per la Festa Major de Sants, no? Com allò que fem ahir un... I l'activitat plena, diguéssim, al setembre, no? Tan bon punt acaba la Festa Major, comença al setembre, per tant, ja directament a setembre per fer un ús intensiu de l'edifici de Galtat Sencega, que segur que, bueno, en fi, que tots celebrarem molt i molt de poder-ne gaudir. Hi ha alguna pregunta per fer? Que no sé, és que acabo d'arribar, llegeu un llibre, quins usos se li donarà? Vale. Els usos, a veure, per parlar dels usos de la lleialtat, jo crec que ens hem de remuntar als orígens de la... No? De una mica... Anem a la pràctica. No, però és que la pràctica s'explica a partir de que aquest edifici va ser... diguéssim, aquest edifici ve amb compromís de 2 mandats, per dir-ho així. Eh? Això fa 2 mandats que es va arribar al compromís de recuperar la lleialtat, es va fer a través d'una plataforma que es digui plataforma per la recuperació de lleialtat sencenca o la plataforma de lleialtat sencenca, i va definir uns usos, no?, que en el seu moment entenia que eren uns usos molt, doncs, vinculats a temes d'economia social i solidària, amb temes de cultura popular, amb temes de comunitaris. Llavors, el pla funcional es va definir d'aquesta manera. Aquesta plataforma segueix activa. Com abans ha comentat la regidora, es fa una convocatòria oberta a totes les entitats i totes les persones que en vulguin formar part el 13 de maig. Aquesta plataforma ja ve treballant des de fa temps per tornar, diguéssim, a posar en marxa. Hi ha entitats vinculades com el Centre Social, com els Diables de Sants, en fi, hi ha el secretariat també dona suport, no està dins de la plataforma, però dona suport també en el procés. La qüestió és quins usos donarem. Bueno, els usos que les entitats actualment també reclamen, no? Però no estem pensant en un hotel d'entitats, no estem pensant en unes sales que són polivalents, estem pensant en un espai que pugui ser, doncs,
comunitari també, no? Que es generi a partir d'una gestió comunitària, doncs que la idea és que tingui una gestió comunitària aquest espai i que es vagi omplint també amb la mesura, diguéssim, no, tampoc no volem que en el minut zero sapiguem exactament què es farà amb aquest espai a cada minut i a cada hora del dia, m'entens? Vull dir, entenem que ha de ser un espai on s'hi transiti, on les entitats hi transitin i comencin a fer un ús i facin, no, es vagin com apropiant d'aquest espai, no? I de les entitats, veïns, en fi, creiem que va ser pensat així i que l'intent és que sigui un espai comunitari que es pugui construir doncs amb el temps, no, també. No tenim pressa. El que sí que sabem és que no és un centre cívic a l'ús, per dir-ho així, eh? Reforço una mica el que estava dient ell, i és cert que vam començar amb cares que no són aquestes, però l'edifici ja en origen, jo crec que en part gràcies a la feina que va estar fent totes les entitats que hi estaven vinculades, ja va ser, diguem-ne, parit, entre cometes, i projectat tant per part nostra com per l'administració, per BIMSA, que és l'entitat que gestiona els projectes, com un edifici polivalent i que a més pogués canviar permanentment d'usos. O sigui, és un edifici que és una infraestructura. Llavors hi ha diverses sales amb diverses característiques. Si uns han de fer una obra de teatre de final de curs i són 20 nens, doncs segurament faran servir i 200 pares aniran a la sala de dalt. Si és una presentació d'un llibre i són el senyor que la presenta, no sigui, i 15 més, doncs es posaran a una sala més petita. Si s'ha de fer un taller de dansa, no sé, doncs n'hi ha una sala que té bones condicions per això. Llavors, és un edifici que jo crec que per sort, nosaltres ho vam entendre així i l'administració ho va reforçar permanentment, no podia dependre d'uns usos que en 4 o 5 anys que ja hem estat treballant s'han demostrat que han canviat. Llavors, per sort, ningú es va agafar fort a uns usos concrets, sinó que vam entendre que el valor era que l'edifici capacités i fins i tot us convidés a vosaltres a imaginar usos adequats en aquell edifici. És per això també? Aquesta sala s'haurà de pagar un lloguer. No sé si m'has sentit. Com? Si s'haurà de pagar un lloguer, si les associacions o les entitats han de pagar un lloguer per l'ús d'aquestes sales. Com passa aquí mateix? Bueno, ho hem d'establir. Probablement depèn de l'entitat, depèn de la finalitat. Això també en el centre cívic, segons la finalitat, l'entitat que sigui i tal. Perquè quan es lloga una sala en aquests edificis és caríssim. No, això no és caríssim. No sé si pensareu en... És caríssim segons la finalitat i qui la demana. La finalitat, una associació sense ànim de lucre i el lloguer és caríssim, ja t'ho dic jo. Aquí, aquí en aquests edificis. Si és una entitat registrada en el registre d'entitats de ciutat i del barri o del districte, no és car... Bueno, podem discutir si és caríssim o no, però jo diria que el preu no és tan excessiu. Així com 1.000 euros una tarda. Home, no, això no. L'auditori. L'auditori principal, dius? No, i s'ha de... Al pròxim Consell de Barri portarem els preus públics, vale? Per lloguer de sales i ho podem discutir, si us sembla. Val? I podem també parlar dels preus que podrien tindre a la Lleialtat. D'acord? Una altra pregunta? No, doncs molt bé, passem finalment al torn de preguntes generals. Si ha hagut alguna pregunta a fer, la regidora. El torn, sí? No, 4 o 5. Farem 4 o 5 i després contestarem. Sí, som Maurici Costa, veí de Rambla Badal 116-120. Sí, sí. Isabel José, veí de Rambla Badal 143. Però bueno, comença una mica lluny, eh? Badal 105. Comença a Badal 105. Comença a Badal 105. No, jo 116. 116. Començo jo? Començo jo, doncs? Sí, vale. Sí, endavant, endavant. Bé, la regidora ha parlat dels afectats, dels veïns afectats del Rambla Badal, com a 122. Jo prego que es posi el 116 fins al 122, perquè nosaltres vivim al 116 i jo em considero un bon afectat. Per tant, jo crec que m'estic a parlar no del 122,
sinó del 116 fins al 122. Per què? Perquè bé, jo he parlat abans amb el Xavier Ferrer i segons sembla els veïns del 122 doncs ja tenen una possible solució. En canvi, els del 116, que també som afectats, no ens han dit res. Crec que bueno, ja m'has dit que m'ensenyaràs la proposta que teniu, voldria saber-ho. Això per una banda. Segona, vaig rebre un email de la regidora contestant a la sol·licitud que vam fer amb moltes firmes perquè es variï la direcció del carrer, la Rambla de Dalt, des d'Andalusia fins a buscar Burgos. Em va contestar amb un email la regidora que estava exposat a la Guàrdia Urbana i que esperaríem a veure què deia la Guàrdia Urbana. Això m'espero la resposta. No? Després m'agradaria saber l'espai que don la gespa aquella que hi ha a baix on comencen les escales que pugen fins a dalt, aquell espai, no sé si és de l'Ajuntament, si és del metro, la propietat, no ho sé, però allà és un pipicant. Allò és un pipicant. A la una de la matinada estan els gossos corrent, bordant, tot el dia estan gossos, a part de que s'hi posen la colla aquella que ja últimament pues, ja han parlat de que cada dia s'hi posen els nanos aquells, ho deixen fet un desastre. Això és una altra de les coses. I per últim, per si no ho sap el districte, abans d'entrar el túnel que passa per sota el metro i el trens, venint des de Pavia fins a Bordeta, cap a la Bordeta, a la banda esquerra, o sigui, no a la banda de les escoles ni de la Citroën, sinó a l'altra banda, doncs hi ha una porta de metàl·lica que allà hi ha un candau i s'hi posa gent a dins. Dormen allà, tenen matalassos, tenen llum, tenen de tot. Jo és per advertir, no ho sé, a mi no m'ha molestat mai, però sé que posen un candau, quan no hi és el candau és que ja estan a dintre i quan el candau es veu és que en surtin. Però sàpiga el districte perquè no sé, vaja, allà hi ha llum, hi ha matalassos, hi ha de tot. Vull dir, espero la resposta. Gràcies. Si poden dir el seu nom, si us plau, que agafarem a l'acte. I també podem anar a recollir les butlletes que hagi omplert, perquè així anexarem el que recollim o anexarem a l'acte del proper Consell de Barri. Gràcies. Hola, bona tarda, em dic Isabel Cortés i la meva queixa és la Rambla de Badal. La Rambla de Badal la vam fer molt bonica, estava per passejar, falta de bancs, va venir al mercat de Sants, el van instal·lar davant de casa meva, estupendo, molt còmode. Quan l'han tret l'han deixat fer punyà. Allò no n'hi ha ni un arbre viu, ni un. Cada vegada ve un, planta un arbre, aquell arbre allò no té ni cap futur. Estan sempre fent obres, hi ha una cuita d'aigua entre, a veure, Rambla Badal, carrer Canalejas, des de fa més d'un any i pico, amb unes tanques. L'altre dia jo vaig caure allà, perquè és que és impossible, tot mullat sempre. Ara ha començat una altra obra, evidentment s'han de fer obres i s'han de canviar les canonades. Però clar, acabeu una i comenceu una altra. Ara allò és un magatzem, sempre hi ha algun carrer que estan fent obres, com allà hi ha espai, tanques, materials, tot el que calgui. Llavors, bueno, a mi m'assembla tot això molt bé, però quan marxin de les obres ho deixin en condicions, perquè les reixoles de terra també estan trencadíssimes, n'hi ha moltes de trencades. Allà és un, a més és un lloc que hi ha molta gent gran, molta, i bueno, s'ha d'anar en cura. Llavors jo, l'anterior regidor va dir que no, cap problema, que això s'arreglaria, posarien més zona verda, o sigui més arbres verds una mica, però això no s'ha fet. I per altra banda, el carrer Càceres, que és el que va quedar com penxat, tota el que és la banda del mercat, és peatonal. I Càceres estava pendent, va dir, sí, s'ha de fer, allò està per fer, i em sembla que el mercat està al seu lloc fa dos anys o més. Aquesta és la meva queixa, vull dir, simplement que bueno, tu veus la Rambla de Badal de carretera cap a dalt, cap a l'Avinguda de Madrid, i és preciosa. Mires cap avall, allà és un desastre. Hi havia més intervencions? Aquí hi ha un...
Sí, però... Antonio Pachón, veí del carrer Diego. A veure, tinc tres punts. Un, només com recordatori a l'ascensor del metro de la plaça de Sants. Això és una cosa importantíssima que em sembla que, no sé si és qüestió de l'Ajuntament o no, però em sembla que s'ha d'incidir. L'altra, les dues places que hi ha als dos costats de l'estació de Sants, això que és tan llet i tan horrorós, em sembla que això hauria de ser una continuïtat de la Rambla de Sants. No sé si això pertany a DIF, a Renfe o tal, però em sembla que la incidència de l'Ajuntament en aquestes places no és una vergonya per Barcelona tenir aquestes places amb aquesta ornamentació tan horrorosa i amb un ús tan res. No té un ús realment aquesta qüestió. No? Per què no es fa, vaja, jo no soc constructor, per què no es fa un casal per la gent jove que s'estava parlant en aquests espais, com s'ha fet la casa dels bombers en el parc de l'escorxador i una altra cosa que s'està fent ara. No? Bueno, això són apunts. I l'altre, que és el que són molt passats els veïns de la plaça d'Osca, sisplau, que preneu cura d'aquesta problemàtica que ja fa molt temps que l'anem parlant en tots els consells i reunions i de més, el tema del soroll i de la poca qualitat de vida que tenim els veïns d'aquesta plaça i la possibilitat de rebre ajudes per insonoritzar les nostres finestres, ja que l'Ajuntament no ens ha solucionat el problema. Gràcies. Hola, soc Maria Jesús. Volia fer constar que el carrer Joan Güell, com fa anys que està fet, últimament ha vingut moltes caigudes, sobretot de gent gran, i jo m'he estat donant compte de que les rajoles, moltes estan molt desnivellades. I a part de que és un terra, és molt relliscós quan plou. O sigui, ja coneixo tanta gent que han caigut i s'han fet mal. En quin costat és Joan Güell? La part nova que es va fer, diguem-ne, el que és el Can Mantega fins a baix, fins a la carretera de Sants. Després una altra cosa, el carrer Metge de Palau l'han arreglat ara i la meva pregunta és, s'han posat els mateixos arbres que s'han posat al carrer Galileu? Ho dic perquè els del carrer Galileu estan enormes, alts, o sigui, n'hi ha uns que són més alts que la meva finca, i és de les molt altes, i si és la mateixa, doncs clar, no sé si això és convenient o no en un carrer com és un carrer com el Metge de Palau. Perquè ara són petits, però clar, quan creixin i si es posen com el carrer Galileu... Prunera és... No, els coneixo, no, per això ho pregunto si són la mateixa classe que s'han posat al carrer Galileu. En tot cas, els que no vol són els no, jo no és que no ho vulgui, és que treuen moltíssim els veïns. A mi no m'afecta perquè jo estic enfront. Aleshores estan enfront i veig que tapen molt els veïns. O sigui, hi ha veïns que tenen les finestres, com aquell que diu, tapades. Ho dic pels del carrer Galileu perquè aquest any els han tallat una mica. Però han estat dos o tres anys, no sé si és perquè no es podia fer abans, però que no es veia res. O sigui, jo no veia res des del balcó, no veia absolutament res de la cera. Ara es veu alguna cosa. Però a mi no m'afecta perquè no tinc arbres en aquell tros. Però a la part de baix veig que hi ha molta gent afectada que et diuen, no, és que vamos, jo penso que toquen els arbres. Estic vist algú que tallava, eh? O sigui, a mi se'ls tenen a prop, tallant les branques. Molt bé. Hola, bona tarda, soc en Josep Beltrán. La meva pregunta és saber amb la situació de les associacions del carrer Burgos. L'última reunió que vam tindre al districte el dia 24 de gener ens van dir que en un plaç d'un mes, el 24 de febrer, ens dirien alguna cosa i a hores d'ara encara no ens ha comunicat res. L'última
Hola, me llamo Arturo Torres, vivo en Antoni de Campmany y me gustaría saber de qué manera se puede combatir el incivismo, porque entiendo que hay un despilfarro bastante grande de dinero en los jardines de Sants. Hay carteles, perros que no pasen, pero es una cosa que une a todas las personas de cualquier ideología. Soy el dueño del perro y puedo hacer con él lo que quiera. He visto peleas de perros, he visto a gente insultando a personas que se les dirigían directamente, por favor, sácalo. Gente mayor, pero bueno, creo que no explico nada que nadie de aquí no haya visto. Me gustaría saber también, yo veo, vivo arriba y veo cómo van replantando. Entiendo que el planteo que se hace, la replantación que se hace es con dinero público, nuestro, y que seguramente se podría gastar en otras cosas. Lo que no veo son municipales, eso sí que es verdad. Ni he visto nunca a un municipal llamar la atención a un paseador de perros. Solo eso. ¿Començo jo? Bueno, alguns temes que compartíeu, el Maurici ho deia a l'inici i acabem amb el mateix tema, que torna a ser un dels que jo he també fet menció en la meva exposició, que és el tema de l'incivisme. L'incivisme, quan es concentra en alguns espais, doncs encara crea crispació i problemes amb el veïnat. És cert que n'hi ha un equip treballant en els voltants dels jardins de la Rambla de Sants, que són també els que ens fan els informes i els que ens van doncs passant nota. Són també un equip destinat a interpel·lar també a les persones, a vegades a negociar. Aquí ens trobem amb situacions molt diverses, et pots trobar amb un grup de joves amb un acte incívic o persones fent per nocta o acumulant, no? Que és un altre tema que ha mencionat i que pot arribar a ser perillós, i que aquí els informes ens van dient com actuar, però sí que és un tema d'educació cívica. És un tema, nosaltres ara ens plantejàvem a veure quines idees ens doneu, però jo crec que la Rambla de Sants podria ser un bon exemple per fer una campanya de valor monetari. O sigui, aquest banc que heu trencat amb els skates costa tant, implicar joves, implicar les escoles del voltant, i començar, no?, a intentar fer projectes amb aquesta mirada integral que ens impliqui a tots. Però el tema del valor monetari jo crec que no és un tema menor, ens està costant molts diners, ens costa a tothom, també ho paguen les persones que ho destrossen, els pares i les mares de les persones que ho destrossen, i jo crec que aquí fer una mica de pedagogia en el sentit de quan costa un banc, fer consciència a les escoles, treballar de quan ens està costant aquesta replantació, cada cop que hem de fer una intervenció, i fer consciència. També doncs, a l'estiu, el tema de la presència de Guàrdia Urbana, aquest any doncs, ja es va veure, no?, quins operatius fer, i òbviament que és necessària també la presència i la vigilància en certs espais de la ciutat, però des que vam obrir, des de la inauguració, ja hem vist que és un espai, doncs, perquè és molt espai lliure i molt espai verd i no en tenim gaires al nostre districte, que també és cert que allà es concentren doncs, a veure, a fer soroll, a concentracions. No sempre això és un problema, però n'hi ha moltes vegades que sí, per tant hem de seguir treballant. L'equip de civisme, temes de sensibilització, les 8 persones del districte que estan treballant en temes de neteja, augmentar la Guàrdia Urbana, una mica tots, una mica entre tots. Deia el Maurici, òbviament, i si el Xavi ja s'ha ofert, s'ha de fer una reunió específica amb 116. Això té un procés, o sigui, això no és que nosaltres acordem amb veïns i ja està resolt, amb 122. Això té tot un procés perquè, a més, la definició d'aquesta obra surt d'una feina prèvia d'associacions de veïns, d'entitats del barri, dels arquitectes que han estat treballant, i per tant tampoc era ara que sembli que hem acordat amb els veïns. No, Laura, no. Però la primera proposta... Ja heu tingut reunions amb el 122, per què no heu tingut reunions? N'hem tingut amb 122 i en particular amb les persones amb què gairebé allargant el braç podies tocar la Rambla, perquè era un tema absolutament particular d'un número de veïns reduïts que tenien un impacte major i una preocupació que compartíem. Però això no vol dir que no ens reunim. Ens hem reunit amb diferents veïns de la zona i quan hem anat a visitar hem quedat. De fet, un dels temes que vam parlar, que ara ho tenia per aquí apuntat, era el tema del carrer
de la direcció del carrer, que aquí ens trobàvem també amb tot el debat del pàrquing i de que no tothom estava d'acord i que no estem trobant acords, tot i que nosaltres compartíem, i de fet quan vam parlar amb mobilitat, amb Guàrdia Urbana, el canvi que vosaltres proposàveu de direcció del carrer es veia positivament. El tema és, els del pàrquing no ho veien, no sé si a les últimes reunions s'arribava a algun consens, però de moment no l'hem trobat. Per això també ens queda, fem una reunió, òbviament, comissió de seguiment, s'ha de presentar, això s'haurà d'aprovar, s'haurà d'explicar i per tant queda encara molt de procés i tampoc diem que amb això tinguem la solució per tot, tampoc podem ser naïfs en aquest sentit, aquí tindrem una solució per una sèrie de veïns, seguirem trobant-nos problemes de soroll, igual que ens van haver-hi les primeres denúncies en temes d'il·luminació i era un tema de regular, o igual que ens ha passat amb l'ascensor, vull dir, que un espai públic que és molt maco i que per la majoria és una meravella també té impacte en la vida dels veïns del costat i per tant seguir treballant, Maurici, i poseu la reunió amb els veïns que consideris. Que m'introduïssin el veïn del 116, perquè jo quan surt de l'ascensor a mi em veuen al llit. Llavors això té que tindre una solució. Si a mi no em descarteu, només dieu el 122, doncs jo el 116... No era un tema, Maurici, que donéssim per tancat, seguim treballant i si cal amb tota l'escala de veïns seguim treballant. He apuntat alguns temes que passem a inspecció tècnica, en realitat, perquè bueno, el dels arbres ja és com molt complexa i jo ara mateix no sé quins arbres estan en cada carrer, però que és un tema que podem mirar, igual que el tema de Joan Güell, de si n'hi ha desperfectes a la via pública i estan causant doncs, problemes o perills, això ho passem al Departament de Serveis Tècnics perquè ho mirin. Jo m'he apuntat des de Can Mantega. Tampoc és una obra nova, estan dient ara que potser té 15 anys. Hi ha moltes rajoles que es mouen. Però... Perdona, sobretot el tros últim de plaça de Sants a Can Mantega. Sí. Jo em vaig pagar una patacada important. Bueno, si tenim dos veïnes de 100 que s'han donat una patacada, és... Un dia de pluja perquè les rajoles com la... ell ha dit estan... No són relliscoses. Passem nota, clar, lo de si són relliscoses. Passem nota almenys per arreglar els temes. El Josep comentava, sí, ara et passo, ara us passo la paraula i acabem. No molt, carrer Burgos, clar, no està la Maria, que és la que ho ha portat fins ara, no sé on està el Josep, ho pot explicar també al Xavi, si no convocar la reunió, si ens hem compromès a fer-ho. Plaça de Sants, l'Antonio ja ens ho ha dit diverses vegades, estem treballant i hem aixecat diversos projectes, o estem treballant diversos projectes perquè trobem un encaix a la Generalitat i trobar la manera, jo crec que entenen i que n'hi ha un compromís compartit de que Plaça de Sants és una estació central, si no pot ser a la mateixa Plaça de Sants, trobar les maneres, i això és el que estem intentant estudiar. Deies, és cosa de l'Ajuntament? Doncs l'accés, no. Però això no deixa de ser una preocupació veïnal que tenim, que compartim, que els grups doncs, jo crec que tots podem treballar-ho i de fet estàvem treballant alguna proposta per intentar trobar consensos i aixecar-ho a la Generalitat i treballar conjuntament com s'han fet amb altres temes que tampoc eren de la nostra competència. Sobre Plaça 2, que seguim treballant, s'estan mirant doncs, totes les oportunitats que tenim des de l'Ajuntament per reduir el soroll i les molèsties, les ajudes per insonoritzar, no estic malament, jo vaig fer una demanda de l'audiència pública, jo crec que eres tu, oi, Antonio? Et contestarem per escrit quan tinguem la resposta i en tot cas, de moment, ja sé, ja t'explicava aquell dia que m'ha arribat tard i que allà doncs, ja n'hi ha una problemàtica elevada amb un impacte molt elevat en la vida de veïns i veïnes, però que el pla d'usos també vol, en la mesura en la que arribem, no? El pla d'usos arriba quan arriba, intentar doncs, amb les oportunitats que ens dona rebaixar aquest nivell de problemàtiques i de soroll. Si voleu, el tema és alguns concrets. Jo volia contestar a la senyora Isabel. Isabel, sí. Respecte al tema de Càceres, sap vostè que s'està fent actualment, s'està fent les obres des de que estarà a Sant Frederic i tindrà la continuació a Càceres. S'està fent per fases. Ara ha començat per Casteràs, Sant Frederic, acaba, em sembla, el carrer Begur
i després ja es farà tota la continuació. No serà peatonal, perquè és una, es diu una, sí, seria una zona 30, bueno, una, no, plataforma, com es diu, invertida. Prioritat invertida. Gràcies, senyor Jara. És prioritat invertida. Vol dir que té prioritat el peató per sobre dels cotxes. No és peatonal. L'altra cosa és que potser d'aquí un temps obrim també un debat sobre la mobilitat al voltant del mercat. Però és un altre tema, que també hi ha un compromís per part del plenari d'obrir-ho. Però el de Càceres està previst, però és una segona fase que es farà quan acabi aquesta primera. És per una qüestió de les obres. Respecte a l'aigua, sí que li haig de dir, donar la raó, perquè ni els tècnics del districte saben d'on ve aquella aigua. Aquest és un problema. I els serveis tècnics estan treballant moltíssim, ho estan, però no acaben de trobar d'on està la fuita. Segueixen. No, ja fa temps. I tots ho patim, perquè jo sóc de la zona i ho pateixo. Bé, és que estan buscant quina és la fuita d'aigua i quan tinguin la solució es podrà solucionar. I respecte a les espècies d'arbres, de les arbres que hi ha en aquesta zona de la part baixa de la Rambla, hi ha un problema, i el problema és el gruix que té la plataforma per sobre del cinturó, que segons quines espècies no els tenen unes arrels que no poden anar. I per això s'ha de posar amb aquests mini testos que són horrorosos, però és el que hi ha, i esperar amb una miqueta de paciència de que els arbres que han posat creixin i es desenvolupin una mica. Sí, però és un problema de que no, segons quines espècies no poden, per les arrels que tenen, perquè poden afectar el cobriment de la ronda. Ja ho passarem als serveis tècnics. A la resta, bueno, el Josep digue, jo crec que vas estar en una reunió que vam explicar una mica les fases en què es desenvoluparia el projecte. Si el que ens demanes és que fem una reunió, bueno, el que ens demanes, el que ens recordes és que fem una reunió amb veïns, entenc, no? Ara ho ha aclarit, doncs vale, recuperem si està ja, diguéssim, la resolució feta i podem fer una comunicació una mica més precisa, que és el que ens demanaves, no? I per la resta, no sé, el tema de plaça de Sants també és un tema pendent, òbviament, la remodelació de la plaça de Sants i sobretot el metro i l'accés, l'accessibilitat al metro amb ascensor. Estem treballant, com bé deia la regidora, amb projectes i per tant veurem si podem aportar alguna cosa més d'aquí un temps, però no tenim res més de nou. I crec que ja està, si algú que no hagi respost. Hi ha una paraula? Bona tarda, soc Paquita del carrer Blanco, cantonada Passeig Manteca. I jo voldria preguntar, quan es va aixecar el carrer i passatge Manteca, que fa cosa d'un any, ho van fer una mica de pressa perquè no pensaven fer-ho i al final ho van col·locar, no van soterrar les línies aèries de la llum, uns cables bastant gruixuts que hi ha, que jo mateixa els tinc al costat de la finestra. Jo pregunto, això ho pensen fer tard o d'hora o ja quedarà mort així? Perquè tenor massini, el tros que tocava, sí que vaig veure que els van soterrar tots. A mi, jo prefereixo no tinc les cables de la llum al costat de casa i que estiguin soterrats. Voldria saber si ho tindreu en compte per alguna vegada. I després, casa meva dona passatge Manteca, carrer Blanco, sembla que jo ho he dit, i davant mateix de la porta, és l'única tros de cera que és una mica ample, bé, han posat dos arbrets que estem molt contents quan vam fer aquell tros de carrer. Molt bé. Però tinc tota la cera plena de motos. Ja em vaig queixar amb el seu dia.
han ficat motos, o sigui, per aparcament de motos, a Tenor Massini, Xamfrán Blanco. Moltes vegades allà està buit i la meva sala està plena. Però és que, a més, ara han posat dos containers. O sigui, no poden posar-se més motos perquè hi ha dos containers d'escombraria. I després, les motos. Moltes vegades, quan surto de casa, tinc que anar a donar la volta per anar al mercat. Perquè resulta que no puc passar per la acera. I després una altra pregunta. Voldria saber, allà que Tenor Massini, que fa Xamfrán amb el carrer Blanc, que ja ha canviat de nom, allò era una fàbrica antiga, ja fa molts anys que està, i que havia un bar al Xamfrán i una casa de màquines de cosir. L'última que han tancat és la casa de màquines de cosir, perquè es veu que pensen fer alguna cosa. A mi m'agradaria saber el lloc que no us tindrà. No tenim ni idea, i portem anys, eh? És Blanco de Tenor Massini. Sí. El que passa és que a Tenor Massini el carrer Blanco canvia de carrer, canvia de nom. És un privat, eh? Bueno, era una fàbrica, no ho sé, perquè... però van tancar les botigues, ara aquesta última es van tancar perquè es van obligar a marxar. És cooperatiu, això, d'invisible, cop de mà. Podríem saber menys, no? Sí, per allà, no és més cap allà. Gràcies. La última pregunta ja. Ah, sí, la casa de... Igual es que no me expliqué bien. Cuando decía lo de los jardines de Sanz y los perros, me refería que parafraseando al arquitecto que tuvimos antes, no es intimismo, es un modo de conducta. Es el 99,5% de los perros los que entran dentro de las salas. No es cinismo, no son los niños de la escuela, somos nosotros. No es incivismo. Es un modo de conducta. No nos engañemos, por favor. Hagamos algo. Bona tarda. Dic Jaume Laiola, de la plaça d'Òscar. I bé, la temàtica de la plaça d'Òscar és molt complexa, ja ho sabem. Ara, a l'anterior legislatura, tots els grups de l'oposició, no sé si també Convergència i així, van estar d'acord en fer uns jardins. El que passa, això es va congelar en el temps i així ens estem, no? Seria interessant, és una plaça molt dura, en superresonància, i seria pues, molt bo per la gent, per retornar una miqueta als orígens d'abans, on se podien sentar tranquil·lament allí, on podien jugar els nens, com era realment una plaça que en origen es va fer això, perquè disfrutessin els veïns, no com ara. Perquè ara, mireu, jo tinc diferents nets, en tinc tres, una de 4 anys, i com me la deixen a mi a casa a finals de setmana, tenim nosaltres que desplaçar un llit a l'interior, a l'interior. I ella em pregunta i diu, com és això que em poses aquí i no em poses a davant, i així ens dic, és que davant és molt complicat. Veu a la gent allí, en tertúlia, gridant, perquè fem festes i així, i diu, i com és que aquesta gent no se'n va a dormir? Dic, mira, perquè el que passa, doncs tenen un permís, saps, de l'autoritat, i em diu a mi, diu, i aquests són bons? Dic, home, jo no els trobo gaire bons. Diu, i són tontos? Dic, una miqueta sí que són tontos. Dic, per haver fet tot això i haver perjudicat els veïns. Mireu, això és un problema que des de luego es té a solucionar. És lamentable. Ja, és lamentable ja. Perquè nosaltres... Ja, home, un segon, a veure. Ho sabem, és lamentable. Què fem a continuació d'això? Una ordenació singular de la plaça Òscar, que és el que hem de començar a fer ara, a part d'actuacions que hem dit que estem a punt de comunicar i que tu podríem dir que ja coneixes privilegiadament, i per tant, o sigui, estem amb la tasca i amb la labor i amb la voluntat de fer-ho. Jo crec que som tots conscients de com està la plaça Òscar, de quin nivell de sobreocupació té la plaça Òscar pel que fa a terrasses i quins usos ens agradaria donar. És el que hem d'intentar fer amb una ordenació singular de la plaça, que és el que farem ara. En bon punt ja tenim el pla d'usos de la zona del Triangle d'Hostafrancs i Sants gairebé a punt de tancar, que avui ja ho hem compartit també amb comerciants i entitats i hem vist
que tenim bastant bona, sintonia per tirar-lo endavant ja definitivament, i per tant ja ens centrarem en el que seria l'ordenació singular de la plaça d'Osca, i aquí és on podrem debatre tot el que estàs exposant sobre si hem de tornar a una plaça de fa 40 anys, no ens agradaria tornar a una plaça d'Osca de fa 20 anys, perquè tampoc, o sigui, no tot el passat fou tan bueno a la plaça d'Osca, per tant, hauríem de veure, però en tot cas, l'espai jo crec que serà un espai veïnal de participació on discutirem concretament sobre la plaça d'Osca. Per tant, si et sembla, Jaume, sisplau, perquè és que hem de continuar amb d'altres paraules, responem a les paraules que teníem fins ara agafades, permets, i seguim. Vale. La Paquita, si et sembla bé, li deixes el contacte al Joan, perquè eren preguntes precises i... Bueno, però sí, com són temes tan particulars... Ja li agafem ara. La Maria, a través de la tècnica de barri, intentar donar seguiment. Intentàvem explicar que, clar, quan nosaltres planifiquem en un espai que és d'ús municipal un equipament, un ús determinat, tenim molt més marge d'avisar que quan ens demanen una llicència d'ús d'activitat, que algunes depèn de quines, ni tan sols és un tema del districte. Només volia dir, òbviament, que pot ser informada i òbviament que en la mesura que tinguem la informació estem per compartir-la, però feia la diferència entre quan és un espai privat que el que demana és una activitat que compleix, se'ns va una mica més de la mà que quan és una aposta pública, que com avui hem fet aquí amb la Lleialtat o amb el Casal de Joves, és molt més senzill, és fàcil doncs, donar la informació, que quan es tracta això entre privats, traspàs, sessions, això no tenim la informació. Si és pública serà molt més fàcil donar la informació, segur. És privada, hi ha una xarxa d'obres. Si farà obres. Sí. I a la fàbrica té obra. Sí, està clar. Però tot el xamfrà aquell de Blanco, tot aquell lateral, fins on deia vostè que hi ha la fàbrica on hi havia la fàbrica de màquines de cosir i el bar, tot allò és una mateixa peça d'uns mateixos propietaris. Val? I allò és privat, sí. En tot cas, si li sembla bé, li agafem ara el contacte. Bé, ja s'han contestat totes les preguntes, la última. No és pregunta. No? No, és una reina. Endavant, doncs endavant. No. Res menys. Jo espero que tant la regidora i l'equip de govern estiguin satisfets del lluïment de la matinada ciclista que vam celebrar el dia 19 de març, sent un gran èxit tant a nivell esportiu, amb una participació dels 165 esportistes, tant corredors com corredores, incluint un equip de RUS també, com a nivell d'organització gràcies a la col·laboració i suport de la Maria Rangel i de la Montse Velázquez, a les quals els vull agrair personalment el seu suport. Aprofito també per demanar, o sigui que és una demanda, una reunió perquè ens hem de posar a treballar doncs, per la propera edició del proper any. Que no sigui el carrer de Sants. Moltes gràcies. Gràcies per l'esforç, per l'èxit, felicitats i quedem emplaçats a aquesta propera reunió que avui demanaves. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs llavors gràcies a tothom, donem per tancada aquesta sessió i són les 8:10, ha sigut ràpida i bona.